Fa molta vergonya, no estic. Però per què vergonya? No estic en el mood, O és dir, hola, fans i fanes. Galetes, estic Hola, en galetes. hola galetes, què tal? Vale, va. Bon dia, galetes. Avui estic sent una persona super especial. A les Terres de l'Ebre i hem vingut a fer una col·laboració. Jo com hi dic. És que sap la gent. Però és que la gent sap qui és. No, És sap que- qui són. Sí, la gent sap qui és perquè jo he parlat moltes voltes d'ell perquè només feia que criticar-me. O sigui, jo mos vam conèixer perquè va anar a saco amb mi. O sigui, què vas dir? Girona, capital dels països catalans. La última, que no és cap tiktoker indio, però és bastant repel·lent. Llavors, esta careta va néixer a la capital dels països catalans, que és Girona. Intel·ligenta. A veure com t'ho dic de manera suau. Girona té de capital lo que jo tinc de barba, vale? Ho diu super sobrada, ho diu super natural. Girona, la capital dels països catalans. La mare que et va parir. Anava super sobrada. Però que no s'ho queixin en la vida real. No. Sí, Pitjor. sí. És broma. Bona xiqueta. I també està en mi en Gran Malaya. Vos van conèixer aquest estiu, companys, amics, i ja està. El hashtag Galerti irreal, de moment. Deixa-ho a l'aire. Sí. I hem vingut a fer una col·laboració, hem vingut a fer un vídeo, perquè això de col·laboració queda molt formal, massa formal. Tractarà de fer un jo mai en preguntes que hem fet. Comencem. 1, 2 i 3. Això qui ho fa? Això faig jo. Sí. És que també som tiktokers. Jo mai faria vídeos en castellà si me paguessin 500 euros per vídeo. Venut. Venut no, joder. Venut. Si per això 500 euros ha de treballar gratis, coses com siguin. Vale, si em paguessin, si per fer un castellà me paguessin 500 euros i per fer un català me paguessin només la meitat, ho faria en català, va. Vale, Deixem-ho així. però és un venut igualment. Venut no, ganes de viure. Supervivència es diu. Supervivència. A mi si em pagaren un dia 10.000 euros per un vídeo, xica, no sóc Amancio Ortega. Jo mai he dit que m'agrada un vídeo de Canal Malaya sense haver-lo vist. Què dius, tio? No vas a veure. Sí. No seré jo. Però m'excuso, o sigui, No serà... vaig dir que estava molt bé, que m'havia agradat, però no l'havia vist. Però després lo vaig veure i m'ha agradat. Però meu? No era tu. Ah, vale. Esta no és de Yo Mai Mai, però te pregunto quin és el teu youtuber o teua youtuber preferit o preferida de Canal Malaya. El chico y una chica. Vale. El chico... ¿Tú? Va, calla. ¿De veres? Vale. Me pongo rojo, te pone rojo. I la chica... M'agrada molt la Laura Grau. Damn who's doing damn things. Ho he dit bé, ho he dit bé. Flipa, Ho he dit bé. t'has passat la vida. Va, dis-ho tu. Youtuber xic, Marc Lesan. Va, sí. Buah, sí, que no me'n recordava. Retiro el dit, no ets tu. No, però perquè... Bueno, vale, és igual, sí. I xiques... És que jo tu te segueixo, m'agrades molt. Laura Grau, però que també t'he vist els teus vídeos, Ja. Hem coincidit en xica. Hem coincidit en xica. I en xic no, perquè no m'has dit que tu mateix. Bona pregunta. Jo mai m'he tirat un pet enmig d'alguna xerrada important. En sèrio? Va ser a un partit de futbol, que l'entrenador estava fent la xerrada abans de sortir i jugar a futbol. I jo és que quan m'he de petar, doncs, m'aniré al lavabo o alguna cosa, però em petaré. Jo no m'aguantaré els pets, perquè després te fa mala panxa. A veure, que òbviament em fa vergonya que et sentien. Però el van sentir i tot? Claro. I t'estava l'entrenador explicant, cridant, que s'ha de fer així, ho ha d'anar així, De sortir dic, com que l'entrenador està fotent els grans crits, aprofitaré el moment que crida per a petar-me. Va ser que el pet anava en retard. El meu cervell li va manar l'acció de que se petés en aquells moments i va tardar un segon o dos. Al tardar estos 2 segons de marge, l'entrenador va fer una pausa. Tothom allí serio, prep. I què el van dir? No, se'm va riure una mica, no passa res, les coses passen. I després vam sortir al camp i vaig marcar gol. Jugues molt bé a futbol, Vaig veure jo, entrenant. Sí. Imagineu-lo perduda que vaig, que no sé ni de què està jugant. És ell. Crec que és migcampista? No ho sé. A tot això, vos he de dir que jo no soc gens partidària del futbol i que jo odio el futbol. Que jo estigui així mirant-lo mentre entrena és una demostració d'amor molt gran per la meva part. Este xiquet em du loca. Jo mai he intentat parlar català central per a lligar. No. És que jo trobo que sí que... Espera. Jo sí.
T'ho expliqué. No. M'ha caigut un mito. Jo tenia 18 anys i n'hi havia una xica que m'agradava molt, que damunt era catalana, que damunt era indepe. Total, i jo anava, que havia begut massa en excés, i em va començar a parlar en oriental. Jo, en una consciència dialectal que encara no tenia, li parlava en valencià perquè ens enteníem perfectament. Però va haver un... que jo vaig dir, bueno, pues comença a parlar-li en oriental. Assat, Quin preu vas pagar per lligar amb aquesta persona? en la vida ho tornaré a fer. Vale, quin és el dialecte més bonic? València m'agrada molt. El meu és per valencià. El meu valencià. I no és per... I no és per res, eh? Ui, aquí hi ha Vale. preguntes picants. Vamos allá. Jo mai he fet un trio. Salut i força el canyut. República. Jo mai faria l'amor en algú de Canal Malaé. Però amb tanta gent... Sant Hilari. Però per què has begut tant? Òbviament, estic convençudíssim. Mira, el dic a quantes persones, vale? O sigui, tu dius Mira, noms... jo dic números, quantes persones, i tu em vas dient a quin temps. Vale, eh? vale. 4 persones. 4 persones ja te diré qui són les 4 persones. I l'altra persona no la diré. Per què? Per què no? Vale, t'has equivocat en una persona. Difícil, és difícil, perquè no és una persona en concret. Ah, vale, m'ho pensava, vale. Com ho has sabut? Perquè intento intuir el rotllo que porteu cadascú i què t'agrada. Ara tu. No. Sí. Jo no parlo de la meva vida privada. Sí. És que a vegades això són matisos, saps? No és sí o no, si ho faria o no ho faria, saps? O sigui, podrien fer com una escala, no?, de dir mai, possiblement no, ni fu ni fa, possiblement sí o sí rotundament. O sigui, te diré el número de persones, és que jo crec que és més de 4, eh? 10! Quantes? 5. Per aquí trobes que són? Per aquí trobes que són? 4. N'has dit 4. Sí. Te Tu falta també. una. Jo n'he dit 4 i tu n'has dit 3. Vale. Me les he acertat totes. Sí? Les has acertat totes? En sèrio? En sèrio? Següent pregunta, va. Ara ho hem dit públicament i ara ja en privat no podrem fer res perquè aquesta persona se n'haurà enterat. No posaré pip en els noms. Perquè el que mola és... Ah! Clar. Sí, m'agrada. No vaig a deixar-nos en evidència, perquè és veritat que seria perdre molt el sexe. Clar. I a mi el que més m'agrada, no sé a tu, però quan estàs lligant és saber que a l'altra persona li agrades i a tu també t'agrada i no saps què fer o... O sigui, quan és tan explícit, és la gràcia. Sí. Salseo, jugar, lligar... Sí, següent pregunta. Jo mai canviaria el castellà per a lligar. Jo és que ho he fet ja. No! He begut perquè sí que ho he fet. Ara mateix és que no em sent gens còmoda. És que em costa molt parlar en castellà. No, tu no t'he sentit parlar en castellà. Ni hace falta. Però tu sí que feies vídeos en castellà, no? Sí, al principi. Oh, horrible. Pues mira, jo diré una cosa, o sigui, per molt bona que estigui, si parles castellà... Bueno, ho anem parlant també. M'he equivocat al veure, jo sí he utilitzat el castellà per a lligar. Fem-me passar per colombiano. O per argentí. M'he fet passar per argentí per colombiano de festa. Pues Matías se presentó porque... Sí, damunt el pega un montón el nom de Matías. Claro, Matías estaba en Barcelona, había venido justamente aquel año, 5 o 10 minutos nos besamos y me fui y ya no la vi. Jo mai he pensat que tinc algun fan o alguna fan bastant atractiu. Seguidor. Vale. Però tu eres seguidor meu. Jo tinc seguidores, a part de tu, molt guapes, A part de mi, significa que eixa part és que a mi m'has exclòs de lo que... No, o sigui, sense contar-te tu, que òbviament estàs inclòs al pack de xiques guapes, Vale. mai em casaria en algú per interès. No, clar que no. Tu sí, eh? Quin interès Quin estem interès parlant? estem parlant? O sigui, Ah, sempre però, i clar, quan... és que i damunt és casar-te, que no és... Si et convé, saps? Perquè si ha de tindre diners, però jo no he de tindre cap llibertat, llavors ja no. Però ara imagina't que diu, vale, jo vull casar-me amb tu, viure amb tu, fer vida de parella amb tu, però tenim una relació oberta. Tindries una relació oberta
Jo crec que sí. O sigui, jo trobo que estic capacitat per a... Puc estar capacitat per tindre una relació oberta. Perquè ara no busco res, estic en aquesta època de... És que no vull res a ningú, no sé què, fins que coneixeré una persona, saps? I probablement quan conegui una persona tindrà una relació tancada, però és que... Vale, l'última cosa. L'última cosa, va. Una confessió, alguna cosa que jo pensava de tu, i tu dius alguna cosa que tu pensaves de mi, una cosa que no sabíem de l'altre, saps? Jo pensava que tu no sabies tants de cotilleos. I em va sorprendre bastant. I resulta que estàs molt ficada en moltes coses a bones, saps? O sigui, no en la intenció de fer mal, saps? O sigui, que t'arriben moltes coses. Que el meu és més personal, Berti. Guai. Pues no ho digues. Vale. Dilo, collons! Este xiquet, a mi, m'encantava en estiu. És que m'encanta. I què va passar? Pues que jo pues, el cotillava molt. I vaig veure pues, que tenia un mal d'amor per Twitter. Jo, quan veia els seus tuits que anaven, perquè jo estava super soltera, bueno, estic super soltera, i dic, jo veia que tenia molt de mal d'amors, i dic, bueno, pues ara jo ja no puc, la persona que té mal d'amors no pot obrir el seu cor. A mi em va saber molt mal de nòvia, no té nòvia, no puc entrar-li, i res, després ho vam conèixer, i super amigo. I vas entrar o no al final? No. Bueno, és igual, no direm... No. No. Sí, després. va. És que és sorpresa. Sorpresa. Mos ho hem passat molt bé, no? Molt bé, m'he enterat, hem rigut... Sí. Però millor ha sigut el salseo. Jo crec que sí. Sí, no? Vos hem enterat del salseo. N'hi haurà segona part? Ja. Voleu una segona part? Ara has de fer lo típic de... Este vídeo a l'Instagram passa dels 900 m'agrada, hi haurà segona part. Encara que no tinga tants de visualitzacions, n'hi haurà segona part. Segona part que me n'aniré jo al poblet de... No, o a Barcelona. O a Barcelona. El poblet com a queda més al lluny. Vale, vale. Sí, vale. Vale? Adeu. Adéu-siau.